La coeducació és un plantejament educatiu que té com a fita la desaparició de la desigualtat de gènere. Se fa treballant, educant, per posar en valor el que ha estat tradicionalment associat a la cultura femenina i a la cultura masculina, ressaltar els aspectes positius d'aquests valors per tal que esdevenguin universals i siguin valors que ensenyem tant a les nines com a les nens. De fet, les lleis d'igualtat i també tota la legislació educativa insisteixen en el desenvolupament d'aquests valors igualitaris que són el valor de la societat actual. Aquest curs d'especialista universitari en coeducació està finançat per l'Institut Balear de la Dona. Comptem amb un professorat molt qualificat que prové tant des de l'àmbit acadèmic però també des de la pràctica diària als centres educatius com també de consultories especialitzades en temes d'igualtat. Vols avançar en temes de coeducació, no dubtis en inscriure-te en aquest curs.